El jutge penal va citar Pilar Carbonell el pròxim dia 29 de novembre a les 10 del matí en qualitat d'investigada. La directora general de Turisme haurà de compareixer davant del jutge per donar explicacions sobre un presumpte tracte de favor cap al grup Cursac. També estaria previst citar per un altre dia a Bartomeu Esberg i Bartomeu Cursac. Tots tres, Cursac, Carbonell i Esberg, apareixen en nombroses converses telefòniques que han quedat recollides en un informe fet pel grup de blanqueig de la policia. La major part són converses referides a la tramitació d'expedients referents al grup Cursac. L'informe conclou que diverses persones de la Conselleria de Turisme afavorien els interessos del grup Cursac, entre d'altres la directora general de Turisme, Pilar Carbonell.